fem un poeta mallorquí, Miquel Costa-Llobera, que jo de tant en tant, com he estat 45 anys a Mallorca, de tant en tant fem poetes mallorquins, i en Costa-Llobera a més és un poeta important per la literatura catalana. Abans de començar farem com sempre una peça de música i el Javier ens tocarà Recuerdos de la lámpara del mestre Yepes, no? En Miquel Costa-Llobera va néixer a Pollença l'any 1854 i va morir a Palma el 1922. Va ser poeta, traductor, orador i prosista. A mig camí entre el segle XIX i el XX és considerat una de les figures cabdals de l'anomenada escola mallorquina. També és una figura cabdal en l'evolució de la poesia catalana moderna. Va iniciar-se com a poeta influenciat pel romanticisme que es va deixar entreveure en el seu primer recull de poesia, destacant d'aquest període el conegut poema El Pi de Formentor. El 1902 va ser nomenat mestre en gai saber i membre corresponent de la RAE. Va evolucionar definitivament cap a uns models clàssics i es va consagrar amb l'obra Horacianes, el 1906. A partir de llavors es va dedicar plenament al sacerdoci i cal destacar-ne d'aquesta etapa l'obra Visions de Palestina, basat en el seu viatge a Terra Santa. Miquel Costa-Llobera va partir d'uns models romàntics, va superar la poesia de la Renaixença i dels Jocs Florals i va passar lleugerament pel modernisme i finalment va enllaçar la seva poesia d'influències clàssiques amb el noucentisme. I començarem per El Pi de Formentor, que és un poema molt conegut perquè a més l'han cantat diversos cantautors i per tant és una poesia molt coneguda, sobretot a Mallorca. El Pi de Formentor. Mon cos estima un altre, més vell que l'olivera, més poderós que el roure, més verd que el taronger. Conserva de ses fulles l'eterna primavera i lluita amb les ventades que atupen la ribera com un gegant guerrer. No guaita per ses fulles la flor enamorada, no va a la fontanella ses ombres a besar. Més Déu, ungí d'aroma sa testa consagrada i li donà per trona l'esquerpa serralada. Per font, la immensa mà. Quan lluny, damunt les ones, reneix la llum divina, no canta per ses branques l'ocell que encativam. El crit sublim escolta de l'àguila marina o del voltor qui passa sent l'ala gegantina remoure son fullant. Del llim d'aquesta terra sa vida no sustenta, revincla per les roques sa poderosa arrel, té pluges i rossades i vents i llum ardenta i, com un vell profeta,
rep vida i s'alimenta de les amors del cel. Arbre sublim del geni, n'és ell la viva imatge, domina les muntanyes i aguaita l'infinit. Per ell la terra és dura, més vessa son ramatge el cel que l'enamora, i té el llamp i l'oratge per glòria i per delit. Oh, sí, que quan a lloure bramulen les ventades i sembla entre l'escuma que tombi el seu penyal, llavors ell riu i canta més fort que les onades i, vencedor, espolsa damunt les nuvolades sa cavallera real. Arbre, mon cor t'enveja, sobre la terra impura, com a penyora santa duré jo el teu record. Lluita constant i vèncer, regnar sobre l'altura i alimentar-se i viure del cel i de llum pura. Oh vida, oh noble sort! Amunt, ànima forta, traspassa la boirada i arrela dins l'altura com l'arbre dels penyals. Veuràs caure a tes plantes la mà del món irada i tes cançons tranquil·les aniran per la ventada com blau dels temporals. Cala Gentil. Sobre la cinta de blanca arena que besa l'aigua de cèlic blau, grans pins hi besen, a copa plena, olor de bàlsam, ombra serena, remor suau. Oh, dolç estatge de bellesa i pau, un aquí troba la llum més clara, les colors vàries de to més viu, pura delícia de tot s'hi empara, i sol o lluna mostrant la cara, tot hi somriu. Oh, de mos càntics, inefable niu, per puig i serres s'acaramulla frondós boscatge de verd etern, que eixa floresta de vària fulla, la tardor trista mai la despulla, ni el fred de l'hivern. Oh, paradís que apara el món extern, si aquí s'acosta qualque mal dia de nuvolades amb negre estol, sols hi du tendra melancolia, com una verge sense alegria que en pau es dol. Oh, bon refugi de callat consol, aquí, ben jove, pensia abrigar-hi un niu d'humana felicitat. Després, de tomba vaig somiar-hi, a on tindria més solitari repòs més grat. Oh, lloc per vida i mort fantasiat. És que en la calma de tals paratges, tan dolç és viure, veure i sentir, i vora l'aigua de purs miratges al ritme eòlic d'aquestes platges, tan dolç dormir. Més jo, tal sort ja mai dec posseir. Què hi fa? D'aquesta cala opalina, prou el misteri n'hauré gustat, mentre ara, a l'hora que el sol declina, m'hi sent confondre dins la divina serenitat. Oh, dolç moment, oh, glob d'eternitat! Cançó de Narruixa Manteix. Passant llamagosa com fa la gavina, que volta riberes i torna a voltar, anava a la boja del camp de Marina vorera de mà. Descalça i coberta de roba esquinzada, corria salvatge, botant pels esculls, i encara era vella sa testa colrada, la flor de sos ulls. Color de mà fonda tenia les nines, corones se feia de lliris de mà, i arreu enfilava cornets i petxines per fer-se encollar. Així, tota sola, ran de les ones, i en temps de bonança i en temps de maror, anava la trista cantant per estones l'estranya cançó. La mà, jo avorria més, ja l'estimara, des que ja té l'estatge l'amor que em fugir. No tenc en la terra ni pare ni mare, més ell és aquí. Un temps jo li deia, paiès te voldria, paiès, en que fossis pastor o roper, i dins la mà ampla, com ell no n'hi havia d'airós mariner. Bé, prou li diria cançons la sirena quan ella a la lluna sortia a pescar. Per això ma finestra deixava sens pena sortint a la mà. La mà el volia ja mai assaciada de vides, fortunes, tresors i vaixells, i d'ell va fer pressa dins forta ventada Narruixa Manteix. Narruixa és la fada d'aquestes riberes,
que hi ha a les grans coves, endins, té l'hostal amb arcs i figures, amb llits i banyeres de nacre i coral. Per bous de sa guarda dins fondes estables, allà té na ruixa clapats vells marins. Si vol per son carro cavalls incansables, allà té dofins. Quan surt va vestida de seda blavosa, amb totes les tintes del cel i la mà, i blanc com la cresta de l'ona escumosa, son vel fa volar. De l'arc, que entre núvols promet la bonança, la faixa ella imita per fer son cinyell. Més ai del qui rema, quan ella li llança son ample mantell. Perdut és el nàufrag quan ella el socorre i el pren entre les signes del vel florejat. La roca feresta serà ja la torre on quedi encantat. Allà té na rauxa molt bé, dia i nit, on ell cosa humana no veu ja ni sent. Ai, si ell m'escoltava, bé prou sortiria de l'encantament. Així, tota sola, ran de les ones, i en temps de bonança, i en temps de maror, anava la trista cantant per estones l'estranya cançó. Un vespre d'oratge finís son desveri, son cosa una cala sortir l'endemà, i en platja arenosa, redós solitari, qualcú l'enterrà. No té ja sa tomba a la creu d'olivera, més giris de platja bé en té cada estiu, i sols ja hi senyala sa petja lleugera l'ocell fugitiu. Horaci, príncep afable de la doctor-lira, mestre i custodi de la forma vella que tu senyires de llorer i murta doble corona. Ara, tolera que una altra vida passi a mon poble la que amb tal fortuna tu transportares al soler de Roma si t'agrega. Aspre i ferrenya sonaran ses cordes, fines la llengua de ma pàtria dura, més també noble hi sonarà ma pàtria, filla és de Roma. Filla de Roma per la sang, pel geni, clara i robusta com sa mare antiga. Guarden ses terres per llavor de glòria, cendra romana. Si, dins sa terra el cavador atònit, ossos i marbres i joiells hi troba, armes, monedes i panons que ostenten l'àguila augusta. Bella ma pàtria és a més. Viuria si ens enyorança ta divina musa, dins eixa terra que senyeix la blava mar de sirenes. Illa és galana, on el sol de Grècia brilla puríssim, i d'ardenta saba, pròdig, li dona amb lo raïm alegre l'àtica oliva. Deixa, doncs, ara, que dins ella aboqui clàssiques formes, i l'antiga musa, just amb sus propis ornaments, ma pàtria veja somriure. Ara que folla la invocada fúria, febre els poetes inspirant, ungleja l'arpa plorosa, i entre fang destila fonts d'amargura. Oh, com enyora mon afany les clares dolces fontanes del Parnàs helènic. Mestre, amb ta vella cisellada copa, deixa-m'hi veure. Deixa que tasti la sabor antiga, comple tes odes, i dins elles dura com un vi ranci de falern que guarden àmfores velles. Nèctar poètic amb què el cor s'anima, febre i deliris d'embriac no dona. Dona la calma de l'olim, la sana força tranquil·la. Qui de tal nèctar troba el gust, no cerca l'or, ni les armes, ni el domini frèvol. L'art és sa vida, que entre goig o penes guarda segura. Ah, pugin altres a palaus que habiten grogues les ànsies amb l'afany hidròpic, negres en somnis que en un llit de plomes posen espines. Vagen al fòrum, on febrosa turba crida i s'empaita disputant la presa, que la fortuna, dins la pols humana, llança per riure. Puga jo, a l'ombra del meu diu boscatge, seny i bellesa a germanar. Oh, artista, seny i bellesa, que amb la lira formen digna aliança.
Sí, que tes obres el bon seny Horaci guia la dansa de gentils estrofes, tal com Silenus, el vell gris, guiava dansa de nimfes. Elles, ben àgils i formant corona, donen al ritme la lleugera planta. Riuen les gràcies i se sent l'efluvi de l'alta ambrosia. Els Pirineus catalans. Salut, vells immortals, amb les nevades testes, amb les barbes del gel caient sobre les vestes d'estam o de vellut. Ja us veig, Pirineus, formiguejant humil baix de l'altesa vostra, ma vida d'un moment corpresa ara s'apostra i adora a vostres peus. Seríeu reis pastors, vidents o patriarques, ascetes o guerrers? De tot em veig les marques en el segell distint de vostra majestat. Més tots, vells gegants, units en assemblea. Tots ara m'infoneu una mateixa idea de la paternitat. Bé, sou els pares forts de nostra gent i raça. A vostres flancs, arreu el viatger que passa, veu temples i castells, com nius de l'avió. D'aquí, fou que sortint en creadores guerres, l'escut dels quatre pals fita les nostres terres en sang d'igual o no. Com brollen aquí els rius que lleten Catalunya, la parla qui brolla que mai del cos s'allunya del poble que la té per signe distintiu. I els noms propis aquí de viles i paratges, com a records pairals perduren en llinatges de Monterrer nadiu. Fi de Mallorca, jo no estany aquesta terra i sent fondes arrels al cor de la gran serra, talment com atractius d'una sagrada llar. Me passa com el net criat lluny de sos avis, que al veure'ls, espantat, més sense por d'agravis, se'ns deixa agombolar. Vells avis immortals, contau-me'n de rondalles, dicteu-me'n de cançons, d'idil·lis i batalles, de torres, monestirs, estanys i encantaments. Obriu-me el fosc tresor del temps i del misteri i rebegeu-me avui en el frescal platgeri de prats, fonts i torrents. Deixeu-me somiar dins vostres fondalades, deixeu-me veure a ple a vostres fonts llamades que baixen de les neus saltant de joventut. Papallonar, deixeu-me en lliris i ginestes, o pel rosers de llum que sobre les conguestes es fulla el sol caigut. Braçau, rejuveniu-me pobra poesia, amb eixos vells cantats de dolça melangia, ungits de boira i sol i aroma bosqueta. Entre passats i vius, aquí vull combregar-hi, en la unitat de sang que ensenya eix santuari del geni català. Ah, sí, com del passat me reveleu les coses. Podíeu fer-me oir les que el futur té closes damunt la nostra raça en tenebrós segell. Bé em plau interrogar vostre repòs profètic, que sembla treure aquí tot esperit poètic per intimar amb ell. De nit, quan el silenci engendra la paraula que cada gran penyal amb sos veïns entaula, formant com un consell de savis gegantins, entendre m'ha semblat quelcom de tal murmuri sobre la raça fent patriarcal auguri de força i nous destins. La calúmnia venjada. Tocant de mort planyien les campanes quan entrava a ciutat un cavaller, 7 anys absent per terres llunyanes. Qui és el mort? Preguntà son escuder. I aquest, per dir-li el que deia el poble, una escolta a l'orella li va fer. Llavors sa cara transmudava el noble i entrant a son alberg, baixos els ulls, per llarga estona romania immoble. De sa memòria, ja borrosos fulls, ell repassà amb les tristes campanades i ne sentí sos llagrimals remulls. Les portes del casal volgué tancades per no veure ningú i allà, tot sol, amb son remordiment, lluità debades. Embussat, ell sortí, ja post el sol, i a Sant Francesc entrà. La nau,
grandiosa, vestida estava amb paraments de dol. A la llum de 4 atxes, tremolosa, va veure estesa en cada falc oscur una morta de vesta blanquinosa. Era, la noble Elionor d'Esmur, la blanca verge de sa mort primera, que un cor li havia dat tan dolç i pur. Ai, Déu, també la víctima allò era, que ell malferí amb sa llengua criminal, entre amics dissoluts 7 anys enrere. La negra taca d'aquell mot brutal prest hagué feta destrossa via, cobrint la jove amb deshonor mortal. Ell en tirà la lenta malaltia que l'anà consumint, de mentre ell d'un pare ofès i venjador fugia. A Flandes se'n fugí, i l'ardor novell del cor indòmit esbravà en la guerra, oblicant-se de tot el jovencell. Si allà tal volta va enyorar sa terra, i en la nit, a deshores desvelat, sentia el remordiment que al cor s'aferra, abans que gaire ja l'hagué ofegat dins el vi de l'orgia desfermada amb sos costums a lloure de soldat. Més ai, des que a Mallorca feu entrada, creient l'escàndol juvenil perdut dins l'honra militar per ell guanyada, el cop d'aquella mort, desprevingut, ve ser oberta la ferida closa del vell remordiment, com mai hagut. I al veure morta sa promesa esposa, víctima del seu crim sense perdó, agenollat caigué sobre la llosa. Un frare que allà feia oració, ran de la caixa funeral, va veure, i li cridà de sobte, confessió! Se confessà el donzell, com és de creure, i en penitència li posà al confés guardar la morta, sens menjar ni beure, fins que la missa d'alba se digués. Ell prometé que prou la guardaria vetllant tota la nit, sens ningú més. Quan acudí la gent, amb lo nou dia, trobà allà en terra el cavaller caigut, que arrencada la llengua a prop tenia. Era mort. La difunta, en actitud de dormir, geia en plàcida bellesa, sens un plec de la vesta remogut. Quina violència allà s'era comesa! Ningú el misteri se'n pogué explicar, entre tota la gent d'horror corpresa. Sols un frare ja vell, que meditava romandre de nit dins la tribuna, el misteri d'horror va declarar. Ell referia que entre 12 i 1 s'era alçada la morta del seu llit, mirant-se el cavaller de vesta bruna. Aquest fugí corrent, espaordit, i darrere la morta li corria a l'ullar de la nau. Seguit, seguit! Ni un sol portal pel fugitiu s'obria. 3 vegades el temple va voltar i a la tercera volta s'esmortia. Llavors la morta un peu li va posar sobre el pit i amb un lliri que portava, la llengua, sense esforç, li va arrencar. Després la morta a son baúl tornava, arreglant-li los plecs del seu vestit, i tot en pau fins a la llum quedava. Tal s'apuntà l'horror d'aquella nit. Bressol de pobre. Dins una casa de pagès, per l'infantó qui fa l'entrada, han adobat el rústic bres d'antiga fusta corcada. La pobra mare, que es desviu perquè el fillet més bé hi estigui com una ocella al fer son niu. Busca, cerca per la garriga, més de quina herba l'estria? D'eritja, arreu tan espinosa, i allò de molla servirà baix d'una pell forta i genosa. La pell, en doble de moltó, matalacet de llana fina, serà més blana a l'infantó, damunt la plec de tanta espina. Ai, aquells bres, amable niu fet per l'amor i la indigència, un símbol és ben expressiu de nostra sort en l'existència. Rams de dolor que ocults estan a l'innocent fan goig encara. Oh, i fer d'espines un niu blanc, vet aquí l'art d'un cor de mare. I ara llegirem un poema. No cantaré, no us preocupeu, que no cantaré. Tenia que venir l'Àngel de cantar, però s'ha posat malalta i no ha pogut venir. Llavors ell farà uns... És una cançó del Joan Bibiloni, un músic mallorquí,
molt amic meu, i me fa molt de goig. Es diu Mirant la lluna. Mirant la lluna, s'han fet la una avui, aniré a dormir molt tard. Mirant la lluna, s'han fet les 3. No es pot ser ximple i ser pagès. Que no t'agrada robar melons, la primavera ens dona raons. Que no t'agrada cantar cançons, si algú et fa els acords. A veure la lluna hi anava amb mo mare, just d'haver-se sa costa d'en blau. Ella em parlava d'un home amb feixos que es reflexava damunt la mà. Que no t'agrada menjar peixet? Quan no té espines i és ben fresc, més bo és encara si algú l'ha pescat perquè la mà no t'ha marejat. La lluna blava, la lluna verda, no sé si he perdut el meu seny, els peixos canten. Els homes ballen i jo, assegut, bé que l'escolt. I manquen anys per a ser jove, va dir en Picasso un dia de fred, que no t'agrada pintar colors si els te mesclen de 2 en 2. I manquen anys per a ser jove, va dir en Picasso un dia de fred. Que no t'agrada pintar colors, si els te mesclen de 2 en 2. Els joves, fills d'una raça dretorera i forta, que unia el seny amb l'impetu, no renegueu de vostra sang, ho provi pel fill que n'és apòstata. Per honra té ésser bord. Son cor espuri sols posa arrels paràsites. No té arrel que del terrer dels avis ne veu saba legítima. Per ell és pàtria una buidor coberta d'un mantell de púrpura, un tros de mapa, una abstracció volàtil, un mot de retòrica. Enfora, o joves, d'aquell centre exòtic on la lluita bàrbara, jugant la vida i mort d'homes i bèsties, se'n fa festa sacrílega. Amb tuf de sang, carnatge i vil cridòria, la multitud embriaga-s'hi, tumultuosa, contagiant-se amb febres de decadència pútrida. Enfora del variat prosceni, la mímica faràndula que sols ja furga pels femers cercant-hi la riallada estúpida. Llavis i orelles que van ungir l'aroma de les cançons indígenes. No els profaneu amb cançoneig imbècil, rebuts de lletra i música. Fills d'una gent tan curta de paraules com era de fets pròdiga. No us encanteu amb les buidors lluentes d'una eloqüència frívola. És la bambolla de sabó que, inflant-se al buf d'un nin esplèndida, s'irisa al punt, més a l'instant no forma ni sols gotes efímeres. Alluny d'aquí, la inanitat rotunda d'estrofes i de clàusules, la coloraina, l'oripell, pomposos tresors de la misèria. Més, fugint d'inventarats contagis, d'on treu plagues novíssimes o joves, que ara meditau corpresos, quimeres i perbòries. Alluny, alluny aquesta boira eterna, mortalla tenebrívola, que nostre sol rebutja. No us imposi les finys
sempre enigmàtica, que posa obscur lo clar i per profundes vol vendre coses tèrboles. Randamà. Jugant tot sol per la platja, corria un ninet descalç, seguint el contorn amplíssim que separa terra i mar. Més allà la partió justa, sos peus no trobaven mai. Tan pres l'ona els hi banyava, tan pres l'ona es feia enllà. Jo pensava, per la vida corrent així també anam, com ell entre mar i terra, correm entre béns i mals. Goig i penes, mals i ditxes, res té al món més destriat, més la línia divisòria, qui en la vida traçarà? Torrent de Parells. Enmig de nues serres encrespades, ones petrificades de vell món remogut en temporal, sembla que els genis del terror s'uniren i fins al mar s'obriren aquest passatge per carrer triomfal. Va per tris roquissar el torrent d'Aubarca, l'horrenda fosca abarca les aigües pures d'Avellana del Gorg, i dels dos torrentals, per confluència, sa greu magnificència desplega formidable l'entreforc. Com a murades de massissa roca, una i altra penya ribera van creixent. Si alguna penya més gegant s'empina, la testa més inclina, commoguda d'esglai sobre el torrent. Com a boques d'oracle, obertes coves, a part que donin noves de vells misteris ignorats pel món. Tal roca, per les aigües llavorada, amb l'obra esculturada d'antiquíssimes gestes se confon. Alçant la vista que l'esglaia baixa, només blavenca faixa de cel se descobreix, tal com un riu que va torcent el pas allà a l'altura enclòs per l'estructura per entre el doble penyalàs priu. Així s'estén avall la torrentera, semblant una rodera, que amb majestat genèsica deixa oberta de Mallorca en les entranyes, passant per les muntanyes, la carrossa vivent de Jehovà. Arreu festonen aquest gran abisme, amb màgic simbolisme, sempre vives i llorer, com si diguessin la immortal victòria, la brosta de la glòria, per aspres vies i amb treball s'obté. Sols jugant, la fatiga i el coratge ateny aquest paratge, l'home de terra caminant mesquí. Més per l'esforç i la fatiga immensa, és alta recompensa. Mirar el que sols es pot veure, sols aquí. Dins un jardí senyorial. Plau-me avançar per un jardí desert quan creix l'ombra dels arbres gegantina, veient sota el ramatge que s'inclina com lluny blaveja l'horitzó entreobert, veient muntanyes de contorn incert i en la pols d'or amb què la llum declina daurada bellament qualque ruïna dins la planura que en la mà s'ha perd. Plau-me veure de marbres rodatjar l'estany, on neden sobre l'aigua pura vells signes de plomatge immaculat, i plau-me omplir la solitud obscura de mon cor amb la triple majestat de la història, de l'art i la natura. El cavall del rei en Jaume. Des del penyal de les Bruixes fins a l'esquerp Puigmajor, des del mur de Santueri fins al castell d'Alaró, mostra el pagès de Mallorca les petjades que amb sos vots marcada amb un roca viva un cavall meravellós. Cavall bo, pel rei en Jaume, digne era de tal senyor, flor de la cavalleria, d'un cop a l'altre del món. Així, torres escalava, o cingles tallats a plom, i d'un salt a la planura se llançava dels turons. A perseguir l'amorisme corria com un fibló. Si de sobte s'aturava, obria en terra ample sol. Son renill, la mitja lluna feia mudar de color, mentre turbants i banderes abatia dins la pols. Monstre d'ales invisibles, semblava volar i tot, per son coratge semblava ésser germà de lleons. Així, el poble s'imagina aquell cavall fabulós, mostrant de sos peus la marca com un segell de triomf.
i és que sobre el cor del poble marcà petja de més fons amb son gegant heroisme en Jaume el Conqueridor. La font. Asseguda ran de l'aigua d'una font, està la blanca donzella pentinant sos cabells d'or. Ai, dona d'aigua, que habites dins la fonteta del bosc, ton mirall més mostra vella, però pobra com les flors. La jove canta i se mira, i corre la font. Ran de l'aigua, pensativa, la joveneta no es mou. Si pres s'omplia sa gerra, no tant s'omplia son cor. Ai, dona d'aigua, si em daves perles fines i tresors, jo reina de mir seria dins un castell com un sol. La jove calla i se mira i corre la font. Consirosa com la lluna, la donzella va pel bosc, ja no mira les estrelles, ja no escolta el rossinyol. Gran batut d'una caiguda fa dins l'aigua trist ressò. El rossinyol fuig i calla, la lluna blanca s'apon, l'alba plorant se desperta i corre la font. Defalliment. Com la llarga acompanyada d'un mort que passa endolada tot callant, així mes hores perdudes, també endolades i mudes, van passant. Passen iguals que es confonen, dins un abisme s'afonen de tristor, d'allà sortirà un dia per mostrar-te, ànima mia, sa buidor. Ni un ocell, ni una floreta, ni el verdejar d'una herbeta dins l'or meu. Ma vida està desolada, com a vinya espampolada i entre neu. Amor de pàtria. Quan les volgudes muntanyes deixava el poble... Quan les volgudes muntanyes deixava el pobre catiu, plorant collí d'una penya un brotet de romaní. Passà terres i fortunes, però resant cada nit. El pobre besava un brotet de romaní. Un dia d'hivern les ones tragaren un mort. Ai, trist! Estret amb la mà tenia un brotet de romaní. Josefina. Poder de l'arpa. Durar el sol d'aquella arpa recobrada dins les ruïnes del castell pairal i tocant-la per graus més inspirada, fou la humil Ventafocs transfigurada en princesa ideal. Durar el so d'aquella arpa i les figures dels herois oblidats de l'avió movien allà endins les armadures i pujava d'antigues sepultures profètica remor. La reina mare, consirosa i trista, qui seia son vell trone ja perdut, com si a tropes de morts passàs la vista, alçada en terra l'esglaiada vista, alçar el front abatut. Pel so de l'arpa màgica mogudes, les pedres que eren claus del monument i en terra estaven a bocins rompudes al punt d'on abans eren caigudes, tornaven novament. Per què? Per què mai té tal encant com mig oberta una flor? Per què és tan dolça pel cor la paraula d'un infant? Per què l'auba és molt més bella que el migdia lluminós? Per què és tot més agradós quan és encara poncella? Poncella, esperança, aubada... Sou aquí baix lo millor, perquè la vall de dolor no és joc de cosa acabada. Dolça pau. Remor he sentit de guerra i estols he vist de soldats. La terra quedava morta sota el peu de llurs cavalls. Sobre esqueixades banderes i cadàvers de germans he vist l'esclau que vestia a son opressor un art. Al cel he aixecat la vista, cansada de veure sang. Allà, amb tranquil·la la grandesa, brillava l'arc de la pau.
Epitafi. Visqué. Dins l'obra augusta de sa vida, ningú hi va veure sinó l'ull de Déu. I el molt lleuger, que de lo gran s'oblidà d'aquell cor que no era seu. Sofrir. Les dolces llàgrimes filtrades d'aquella vida pels secrets fondals fabricaren, fluint, purificades, tresors de meravelles virginals. Així, dins coves on sols Déu habita, les gotes d'aigua, com a plors caient, fan obres de bellesa mai descrita, temples de l'esperit omnipotent. Molt bé, i fins aquí veieu el Costa Llobera, mallorquí, però amb una estima a Catalunya i a la llengua molt important. I això, a Mallorca hi ha molta gent que té aquesta estima i aquest amor per Catalunya. Ara només dir-vos, dilluns que ve és el Dia Internacional de la Violència de Gènere i no ens volíem oblidar d'aquest fet. Avui el que és ara director general de la policia, el major Trapero, ara no m'ha sortit el nom, ha donat les dades i una de les coses que més creix són les denúncies per violència de gènere. És tot el que està passant és el que més creix. I això és una pena, que homes maltractin dones, que un 3% de dones maltractin en els homes, que homes maltractin a homes o dones maltractin a dones. Això és realment molt dolorós, sobretot perquè això el 95% és d'homes contra dones i no s'entén. La veritat és que pareix com si anessin donant passes enrere en aquest sentit i les dades d'estadístiques sobre enquestes que s'han fet a dones joves, la cosa no millora, sinó que pareix que empitjora. Que hi ha tota una sèrie de gent jove que està cresquent, que no creu ni que existeix el machisme ni que existeix la violència de gènere i que la dona a casa està molt bé. És a dir, això realment per mi és molt dolorós perquè s'ha lluitat molt i molta gent ha patit moltíssim per lluitar contra aquesta plaga d'impresentables, de gent despreciable que encara actua d'aquesta manera en el si familiar. Perquè, a més, han augmentat les morts que es diu de nens. És a dir, aquest any han matat 10 nens. Es diu violència vicària. No sé per què es diu vicària, si algú ho sap, però es diu violència vicària. I això és terrible. És a dir, que no sé, jo el que els demanaria a aquests homes és que agafin i pugin a un edifici, estirin avall i ja està, i s'ha acabat, i que es deixin de putejar i de fer malviure a famílies senceres. I dit això, que tenia ganes de dir-ho, també dir que ens recordem del que ha passat a València, que crec que ha estat molt, que si hagués passat a nosaltres, és molt dolorós el que els ha passat, no? I tot per imprudència i per no tenir les coses com toca tenir. I això és una pena perquè hi ha hagut molt de morts. Però no solament morts, perquè després hi ha la gent que s'ha quedat sense casa, la gent que s'ha quedat sense negoci, i per això volem recordar-ho i acabarem tocant l'himne de València, i ens el tocarà el Javier, i així fem uns minuts de recordatori de tot aquest sofriment que estan passant moltes famílies allà a València.
El mes que ve, poesia de Nadal, i veniu preparats perquè cantem una Nadala tots junts, una que coneguem, però tots seran poemes que tinguin que veure amb el Nadal, amb algun poema antinadal també, perquè hi ha de tot. Val, d'acord, gràcies.